Assolir la transició cap a ciutats amb baixes emissions de carboni, resilients i més habitables és l'objectiu del projecte europeu Tomorrow. 6 ciutats europees, entre elles València, estudien fulls de ruta 2050 entre la ciutadania i la corporació local per a pilotar la transició de la resta d'Europa. Estos experts en sostenibilitat estan en València i els hem acompanyat en el recorregut. Europa ha premiat les polítiques ambientals de València amb la Capitalitat Verda 2024. Precisament estos dies, experts de diferents ciutats europees s'han acostat a la ciutat per conèixer de primera mà la mobilitat sostenible i l'eficiència energètica que ofereix València. Alejandro, què els aneu a mostrar ara? Ara el que anem a veure és els carrils bicis que han augmentat tant en la ciutat durant els últims anys, els anells ciclistes, com una mostra i un exemple de com la ciutat ha anat avançant durant els últims anys en aquesta mobilitat més sostenible, en aquest model descarbonitzat de transport. Ara anem a veure la plaça de Bruixes i la plaça de la Reina, dos exemples de com s'està transformant la ciutat cap a la peatonalització i cap a una mobilitat més sostenible. El projecte Tomorrow suposa el suport europeu a les polítiques de transició energètica de la ciutat de València per a transformar el seu model energètic actual en un model que siga just, inclusiu, renovable i sostenible. És una primera barca on es volia demostrar que realment era possible electrificar i descarbonitzar aquest tipus de serveis i la idea és que pugui arribar a les altres barques i a tot el funcionament de l'Albufera i que també és una manera de juntar el món més tradicional i els negocis més tradicionals amb les innovacions d'una barca elèctrica. Que la ciudad trabaje también no solo en la sostenibilidad dentro de la ciudad, pero también que llegue a los parques naturales, intentar pensar todos los medios de transporte, cómo descarbonizarlos. Me parece bonito ver directamente cómo están implementando eso.